El que és fonamental és que després de la desfeta, de la desgràcia que ha significat per a tota la comarca del Baix Segura, la Vega Baja, tot el que ha significat esta destrossa, ara el que hem de fer és, primer, atendre les urgències, que són els 100 milions d'euros que s'han posat damunt de la taula per tal de donar resposta a l'immediat, i d'altra banda el pla Vega Renace, que el que vol ser fonamentalment és aquesta oportunitat, i per a aquesta oportunitat té que concloure tot un gran acord social, cívic, cultural també, i que sobretot també servisca per a reconnectar la Vega Baja en el conjunt de la Comunitat Valenciana. S'han invertit alrededor de 15 milions d'euros en aquelles infraestructures bàsiques que havien estat afectades. 5 milions en sanitat, 4 milions en educació, però ara el que es tracta també en aquest plan que volem fer és pensar com volem desenvolupar el territori, perquè sí que hi ha que canviar algunes coses, sí que ho hem de fer atenent l'interès general, el canvi climàtic està ahí, i aleshores potser hi ha infraestructures que hi ha que canviar-les. Ja n'hi ha al voltant de 3.000 ajudes ja efectivament donades, però encara falten moltes altres, i després encara hi ha nous plantejaments que se faran, sobretot per al sector agrari, que aprovarem en uns properes setmanes, 20 milions d'euros per a, sobretot, directament als agricultors. La clau que hem de tindre és que ací hi ha una agricultura potent, competitiva, és l'horta d'Europa en gran mesura, i per tant el que hem de fer és garantir que hi hagi aigua per a sempre, i que per una altra banda tots els sistemes de producció, de comercialització cada vegada avancen en major fortalesa, i això se pot fer perquè el més important és el producte i el saber fer de la gent. Tenim així uns agricultors, uns regants que han sabut aprofitar aigua històricament, i que el que hem de fer és veure de quina manera garantim el recurs inicial fonamental, que és l'aigua. El que és evident és que vivim en un espai determinat, que és el Mediterrani, i així al centre del Mediterrani és on més problemes tenim de canvi climàtic. On ja s'ha evidenciat més que hi ha un canvi climàtic és precisament al centre del Mediterrani, al conjunt del Mediterrani. I per tant nosaltres hem de buscar també aliances entre les distintes comunitats autònomes per tal de plantejar solucions. En aquest cas, és cert que el transvasament Tajo Segura per a nosaltres és irrenunciable en aquests moments. Igual com volem que se faci un mix en tots els recursos. No hi ha que demonitzar cap recurs. Necessitem depurar molt més i aprofitar totes les aigües depurades. Necessitem desalinitzar. Són aquestes les conclusions que han tret d'esta reunió? Sí, bàsicament la qüestió és necessitem aliances per defensar els regants i els agricultors d'esta comarca, i en el seu cas de Múrcia. S'ha demostrat en aquest transcurs dels anys autonòmics és que, a pesar de totes les insuficiències, junts ens va millor, i hem d'intentar entendre-nos com som. I jo crec que aquesta comarca és una comarca meravellosa, amb gent meravellosa, que a més té una gran capacitat de treball, que ha fet possible tindre una agricultura competitiva, però que al mateix temps també hi ha empreses ja tecnològiques. Vull dir, què és el missatge que és? Necessitem la Vega Baja com a conjunt de la Comunitat Valenciana, forma part absolutament del que és aquest projecte comú de Comunitat Valenciana, i que anem a treballar junts per eixir d'esta situació de desfeta, que hi ha moltes oportunitats i que jo crec que si treballem en consciència i junts avançarem en aquesta direcció i aconseguirem que la Vega Baja estigui on es mereix. Que és un govern que atén un poc a la realitat del que va expressar el president del govern en el discurs d'investidura. Hi ha persones ben qualificades que volen sobretot mirar al conjunt de la població. Jo crec que és un govern de coalició, però que mira per l'interès general i busca dos elements fonamentals, la justícia social i, per una altra banda, el creixement per a l'ocupació. I tot això des d'un marc de sostenibilitat. La sostenibilitat i, per tant, la transició a una nova economia està també alçada en aquest finestral que planteja el nou govern. Jo crec que és un govern, per tant, potent, que ha d'atendre a més la seva composició plural,
Hi ha un acord en nosaltres que l'agenda valenciana serà una realitat. Tenim uns quants ministres que coneixen bé en infraestructures, José Luis Ábalos coneix perfectament quina és la nostra realitat, també el ministre de Ciència és una persona que coneix la realitat, i després tenim dues persones que ens poden ajudar prou. Uno és el Luis Planas en el tema de l'agricultura, que és fonamental, com ja estava, i després també tot el que significa un ministre en cultura que també té que d'alguna manera superar el decalatge que existeix en la comunitat valenciana.